Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dijous, obrint la segona part del programa en format d'entrevista, avui per parlar de vins, per parlar d'enologia, per parlar de la DEO Tarragona. Avui ens acompanya l'enòleg Vicenç Ferrer, president del Consell Regulador de la DEO Tarragona. Vicenç Ferrer, molt bon dia. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Comencem per una de les novetats més recents, i és que des de la DEO Tarragona heu presentat la Ruta del Vi amb una vintena de cellers repartits per diferents comarques, pel territori de la DEO Tarragona. Quina finalitat, quin objectiu busqueu amb aquesta Ruta del Vi? Bé, la finalitat és l'estructuració entre nosaltres de l'enoturisme, a l'agrupació i el treball en conjunt, i la unió fa la força doncs, per arribar a transmetre doncs, aquestes experiències als cellers. Dic experiències perquè tots aquests 20 cellers realitzem visites guiades, però també realitzem unes enoexperiències que van més enllà d'una visita guiada amb un celler, amb un tast de vins. Si no, hi ha experiències a nivell doncs, de fer rutes amb carro, de fer baixar amb caiac pel riu Ebre, a fer caminades en marxa nòrdica, a fer un escape room del vi, etc etc. N'hi ha moltíssimes. Es poden trobar a la pàgina web de la Ruta del Vi de Tarragona.cat. Heu, a més, d'alguna manera dividit aquestes experiències, no? Aquestes activitats, o les heu segmentat en diferents perfils de persones. És a dir, suposo que us voleu adreçar a un públic alhora molt variat, però també potser amb unes especialitats o amb unes característiques específiques. Sí, molt bé, Ricard. El que pensàvem és que si tu et defineixes com un consumidor d'enoturisme, doncs, per exemple, foodie, si t'agrada la gastronomia i maridar un vins, doncs trobaràs unes certes experiències on no només hi haurà vins, sinó que hi pots trobar formatges, àpats a l'estil de la zona de cada poble, etc. Per exemple, si et consideres doncs, que ets un aventurer, pots trobar doncs, des de rutes amb bicicleta a fer baixades amb caiac, com deia abans. També, si et consideres doncs, un curiós o un wine lover, doncs, experiències molt més tècniques i detallades, inclús tastos amb l'enòleg o el sommelier. Sí, o sigui, està segmentat per al públic final, no? Perquè pugui ja trobar directament el tipus d'activitat que li agrada. Busqueu el públic bàsicament del territori, del sud de Catalunya, busqueu públic de fora, voleu atraure turistes o enoturistes d'altres llocs del país o de l'estat o fins i tot estrangers? Sí, de moment l'objectiu és consolidar-nos aquí en el territori, sobretot el públic interior, que és Tarragona, Barcelona, les províncies que som aquí, i en especial Barcelona, on hi ha més volum doncs, de turisme de cap de setmana, d'escapades. Aquest és un turisme molt bo durant tot l'any. Però després, quan arriba la temporada, ja a partir de Setmana Santa i fins al setembre, doncs tenim el turisme estranger europeu que ens aterra doncs, aquí a la nostra província. Sempre ara estem buscant aquest... durant els 2-3 primers anys estem... el nostre objectiu és trobar aquest turista de la costa doncs, que li agrada la gastronomia i el món del vi i poder-lo captar amb una ruta doncs, que pugui trobar-se i que pugui trobar-se diferents experiències. També ha sigut una fórmula d'estructurar-nos doncs, nosaltres doncs, per arribar a totes les oficines de turisme, agències de viatge, a cadenes d'hotels, en què un celler sol doncs, és difícil d'arribar-hi, en canvi, si la informació està estructurada i organitzada, és molt més fàcil d'arribar al consumidor final i al turista. Clar, a més, la DEO Tarragona, recordem-ho, està repartida per 4 comarques del territori, pel Tarragonès, l'Alt Camp, el Baix Camp i la Ribera d'Ebre. Això, no sé fins a quin punt és un inconvenient precisament per promocionar-vos o no, o és un avantatge perquè el que oferiu és molta, molta varietat? És una pluralitat lligada amb un avantatge. Primer, que el quilòmetre zero de la Ruta del Vi de la DEO Tarragona és a Tarragona, sobretot a DEO Tarragona o la província, però
pensant en Tarragona, sí que és el quilòmetre zero, perquè des d'allà el turisme cultural és molt potent, el turisme gastronòmic, i llavors a partir d'aquí, en mitja hora, o màxim una hora, et pots plantar a uns cellers que tenen doncs, diferents perspectives. Des de les zones més panoràmiques del Baix Camp, des de la Serra de Prades i en pobles com Alforja, on hi tenim cellers, en cellers doncs, com a la Ribera d'Ebre, molt a prop del riu Ebre, hi ha una vegetació amb una gastronomia típica i pròpia i uns vins específics. Des de l'Alt Camp, doncs, en una zona més de terra de calçots i també molts cellers cooperatius, cellers familiars diferents. I aquí al Tarragonès, amb els cellers més propers doncs, a la ciutat, amb més influència marítima. Cada un doncs, hi ha un tipus de gastronomia, un tipus de rutes diferents. Jo crec que això ens dona pluralitat, ens dona diversitat i ens dona caracterització. I crec que és un avantatge, sortint des de Tarragona, que tenim màxim entre mitja hora. Bueno, hi ha cellers a 10 minuts de la ciutat, però hi ha cellers a màxim mitja hora, 3 quarts d'hora, amb diferents possibilitats. Mm-hmm. Aquesta ruta del vi que estem comentant, però també altres iniciatives promocionals dels darrers temps, el que volen, Vicenç Ferrer, és marcar o situar realment, col·locar la marca pròpia, una marca pròpia i potent de la DO Tarragona en un context en què, recordem, tenim moltes altres DOs amb més trajectòria al darrere, amb més història, com pot ser la de Montsant o la de Priorat, o fins i tot la de la Terra Alta. Això el que vol és, justament, com deia, enfortir una marca pròpia, DO Tarragona? Sempre. Sí, DO Tarragona, tenim una marca molt forta, molt potent, a Tarragona com a emblema, com la ciutat, com la província, com els vins que hi ha a prop i com la més antiga de totes. És la més antiga perquè es va fundar l'any 45, però als anys 30 ja se'n parlava. Es va fundar com una de les primeres a tota Espanya, juntament amb Jerez, amb Rioja i Priorat. La DO Tarragona és la més antiga de totes. Es va fundar per protegir els vins dolços i rancis que s'exportaven a nivell mundial des del port de Tarragona, amb una potència doncs, econòmica molt potent. I avui en dia doncs, ho reivindiquem. Nosaltres estem liderant per promoure, dinamitzar i activar aquesta marca perquè de cada vegada sigui doncs, més forta. Perquè la qualitat dels vins ja hi són. Perquè tenim un clima, tenim les varietats, tenim el macabeu com a varietat insígnia, una varietat molt salina, marinera. Tenim la gastronomia i només falta lligar-ho. Llavors, entre la ruta del vi de la DO Tarragona i les activitats que fem a través del macabeu, i les jornades astronòmiques que estem duent a terme, doncs això són els punts de llança per començar a enfortir aquesta marca, que ens l'hem de fer pròpia i ens hem de confiar-hi. Llavors, de moment, en aquest moment, estem fent un milió d'ampolles, però la idea és un milió d'ampolles que són amb molta tipicitat i molta caracterització. Al fil d'això que comentava, citava jornades gastronòmiques, que aquesta també està sent una estratègia, no?, per arribar a un públic molt variat, diferents jornades estratègiques. En el cas de Tarragona també no fa gaire van anar a Madrid amb una acció promocional amb l'Ajuntament de Tarragona. És a dir, que imagino que el que busquen és això, posicionar-se i buscar molts clients. Sí, però el nostre objectiu és créixer, consolidar la marca DO Tarragona a Tarragona, ciutat, per després anar creixent, no? Llavors, el nostre objectiu és que de cada vegada hi hagin més vins a les cartes dels restaurants de la DO Tarragona, perquè es facin a través dels actes, doncs, dels tastos, tenim tot un pla estratègic de crear dinamització de la DO Tarragona. Tarragona, per exemple, la ruta, el que és la Fira del Vi passa a ser la Festa del Vi per lligar-se més a un festival que duri més temps, lligat amb actes culturals, lúdico-culturals, dit de diferents sectors, com pot ser la música lligada al vi, el cinema lligada al vi, la gastronomia lligada al vi, etc. Tot això són actes que es preparen pel final de maig, principis de juny. Mm-hmm. Tindrem Festa del Vi, doncs, a Tarragona, aquesta primavera? Del 20 de maig al 5 de juny. A on? A la Rambla?
No, l'últim any prepandèmia va ser a la plaça Corsini, que va tindre un gran èxit al costat del mercat, amb la dinamització també i lligant gastronomia del mercat amb els vins. Això va ser un gran èxit, però aquest any ho allarguem més i obrim també, ho lligarem amb terrasses, tasques de vins, wine bars de la ciutat perquè es puguin també participar d'aquesta festa del vi de la Déu a Tarragona. I també actes com els que abans he anomenat. Uh-huh. És a dir, que serà durant una setmana llarga, per primera vegada, entenc, no, senyor Ferrer? Del 20 de maig al 5 de juny hi ha... són 20 dies, aproximadament. Déu-n'hi-do. I aleshores hi haurà un lloc central, una ubicació central i després altres espais per la ciutat? Sí, hi haurà l'acte, el tast popular, com sempre hi ha hagut, a la plaça Corsini, però també hi haurà diferents altres actes. Durant aquests 20 dies hi haurà tastos en els bars de vins i en les tasques terrasses, però després hi haurà, durant l'última setmana de... l'última setmana del maig i primers de juny, doncs aniran passant diferents activitats així de lúdico-culturals, com he dit abans. Mm-hmm. Per això que ens està comentant, per la filosofia que impregna aquesta festa del vi diferent, això és un salt endavant importantíssim per la Déu Tarragona per situar-se a la ciutat amb aquest nou format? Sí, és per donar-li el valor que necessita el vi per entendre'l, per gaudir-lo en actes interessants i dirigit a un públic doncs, que li agrada la gastronomia, li agrada sortir, li agrada disfrutar, li agrada aprendre i li agrada la cultura. Uh-huh. Ja que ha citat en diferents ocasions la voluntat de consolidar la Déu Tarragona, especialment a la capital, a la ciutat de Tarragona, li pregunto perquè no fa gaire l'enòloga Montse Nadal, molt vinculada a la Déu Tarragona, i que, per cert, aquest dijous rebrà la distinció de filla predilecta de l'Ajuntament de Tarragona. Montse Nadal em deia fa pocs mesos en una entrevista que seria desitjable que la seu oficial de la Déu tornés a Tarragona. Recordem que ja va estar en el seu moment a Tarragona ciutat i que ara està a Valls. Comparteix aquesta opinió? Al màxim. Al màxim, perquè estem ja treballant, fent passos per arribar-hi. És una promesa i hem d'arribar a aconseguir-la. Llavors, jo crec que falta poc. Uh-huh. Per què? Perquè hem de ser a Tarragona, perquè és el rovell de l'ou, perquè la Déu a Tarragona no es mereix altre lloc que ser a la ciutat, perquè... una vegada posada la seu aquí, també és un valor de dinamització del vi amb moltíssims actes culturals, gastronòmics, o sigui que ens pot ajudar a dinamitzar també la ciutat i llavors ens dona més proximitat dels vins als ciutadans. Tenen un projecte i un espai, un possible espai per instal·lar-hi la seu? Sí, però com que no està tancat no puc dir res. Molt bé, però suposo que ho han parlat també, o ho estan parlant amb l'Ajuntament, m'imagino. Hi ha projectes, sí. Mm-hmm. Sí, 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 sí. És a dir, la voluntat és que la Déu Tarragona torni a tenir la seu oficial a la ciutat, a Tarragona capital. El 2022. I el tema de la festa del vi que ens comentava, realment, insistim, perquè suposo que la gent, i a més després de 2 anys de pandèmia i d'una situació molt complicada, estem davant d'una acció molt potent per l'extensió de dies que ens ha comentat i per la filosofia que representa, no?, el que ens comentava, senyor Ferrer. Sí, aviat passarem a l'acció amb el que és la... Bueno, a l'acció ja hi som, però aviat tindrem la programació exacta, perquè, clar, hi ha actes que s'han de... els estem acabant de tancar, però bé, la gent ja s'espera que sempre que primers de juny arriba la Fira del Vi, que aquest any serà la Festa del Vi, a la llarga volem que sigui un festival reconegut a nivell de Catalunya del vi a la ciutat, del vi lligat amb diferents elements, però el protagonista és el vi durant aquests dies,
I llavors aviat passarem la programació doncs, a la premsa perquè se'n faci la màxima difusió. Hem parlat molt d'accions promocionals, de la marca, de la Deo Tarragona, del que volen fer, de la ruta del vi, però m'agradaria tancar l'entrevista, si em fa res, parlant pròpiament de la situació, no? dels cellers, del sector, com estan, quines perspectives tenen, fins a quin punt la pandèmia els ha afectat o no, tenen voluntat de créixer, això sí que ens ho ha dit, és a dir, quina radiografia faria ara mateix de la Deo Tarragona? Bé, la Deo Tarragona ve d'una situació doncs, més aviat equilibrada o amb recessió, però veiem també un canvi amb una oportunitat després de pandèmia. Durant la pandèmia ha sigut doncs, catastròfic, perquè no només es va parar a la restauració, el turisme, sinó a l'exportació. Això com tots els vins, totes les DOs, però sí que veiem oportunitats perquè el que és el producte autòcton, la tipicitat, el patriotisme i el fer-te una cosa pròpia, això està creixent. Ho notem moltíssim amb l'enoturisme, o sigui, l'enoturisme està creixent d'una forma disparada perquè és un turisme segur, a la natura, a prop de casa, i lliga molt amb la gastronomia, el menjar i el beure. Jo crec que és una cosa que no us deix ni ho deixarà ningú. Però al món del vi també li veiem una llum perquè l'estem dinamitzant i volem que això arribi doncs, a créixer aquí a la província i d'aquí més enllà, créixer com una taca d'oli. Veig que veu, entenc que veu doncs, el futur més immediat amb prou optimisme. Sí. Sí, sí, sí. I amb creixer en producció també? De fet, nosaltres som una DO petita, com totes les DOs que has anomenat abans. Som DOs que marquem tipicitat, autenticitat, origen, qualitat, no? Hi ha altres DOs doncs, a nivell de volum molt, molt més grans, com poden ser d'altres DOs o vins fora de DO, doncs que no tenen una direcció, una visió, una missió tan concreta com nosaltres. Llavors, nosaltres mai podem arribar a ser una DO gran, volguem dir, referint-me a més de 50 milions d'ampolles, com poden haver-hi altres DOs que s'han format, no tan específiques, no? Les DOs petites seran DOs específiques, però que poden donar un valor afegit molt més important al vi que estem elaborant. Doncs amb aquest missatge i amb aquesta voluntat de futur ens quedem en aquesta conversa, en aquesta entrevista, avui amb l'enòleg Vicenç Ferrer, el president del Consell Regulador de la Deo Tarragona, que ens ha parlat de coses molt interessants, accions promocionals com la Ruta del Vi, que ja està en marxa, o la propera Festa del Vi, que arribarà a finals de maig a la nostra ciutat. Vicenç Ferrer, moltes gràcies per atendre la nostra invitació a parlar de vins durant una estona aquí al programa. Gràcies i que vagi molt bé. Gràcies, Ricard. Fins aviat. Gràcies i bon dia. Vicenç Ferrer, el president de la Deo Tarragona, el convidat aquest matí de dijous al Bon Dia Tarragona.